parlem d'agricultura perquè acaba de començar la campanya de cítrics 2022-2023 i per a conèixer tots els detalls saludem ja a Genaro Avinyó, que és el director d'Ava Assaja. Senyor Avinyó, com es preveu aquesta campanya de cítrics? Molt bon dia. Pues, la previsió que hem estimat nosaltres des de Servicis Tècnics d'Ava Assaja és que la producció enguany va baixar aproximadament un 10% respecte a la campanya anterior, respecte al balanç de la campanya anterior. Estem parlant de que la producció no podria arribar als 3 milions de tonellades, que ha sigut un volum que han fet fàcilment a tres campanyes, i estem parlant de que possiblement en taronges hi haurà una baixa substancial d'entorn al 14 o 15% de la producció i en mandarines d'entorn al 8%. La baixa és substancial. I a què es deu aquesta reducció de la producció? Pues, és degut a diversos factors. Tots sabem que les clementines són varietats, són productes agraris, són beceros. O sigui, són alternants a l'hora de produir. N'hi ha any que produïs més i n'hi ha any que produïs menys. També és de veres que la climatologia ha sigut fonamental en la producció per a aquesta campanya. Han passat, després d'un febrer calorós, tingueren dos mesos d'abril i març prou freds i això ha afectat molt a la floració. Hi ha hagut molta flor que, degut també a les posteriors pluges, que s'ha podrit i, lògicament, això no ha provocat provocarà una baixada de producció. A més, hi ha que tindre en compte de que la baixa rentabilitat que avui en aquests moments, està atravessant el sector citrícola està provocant un abandono incessant d'explotacions. Cada volta n'hi ha més agricultors que, com les rentes no donen, estan abandonant l'explotació. Tot aquest conjunt de causes està provocant que any tres any, en vez d'anar a pujar la producció, a pesar de que cada volta traten de ser més eficients a l'hora de produir, la producció va baixant. Quin pes tindrà aquesta collita de la Comunitat Valenciana sobre l'espanyola? Pues estimem en torno al 50%. També n'hi ha una baixa, avui mateixa precisament el Ministeri va presentar el seu foro de producció. Les últimes campanyes a nivell nacional no arriben a 7 milions de tonellades. Dicho 7 milions de tonellades, normalment la Comunitat Valenciana ha produït 3 milions i mig aproximadament. La majoria a nivell nacional són taronges, en torno al 50% són taronges, i els que són pequeños cítricos o mandarines que coneguem nosaltres està en torno al 30%. Aproximadament un 14 o 15% són llimes, en torno al milió de tonellades, i el resto ja pomelos. Però també estimem que a nivell nacional també va haver una baixa important de producció, per lo que ha dit antes. Una climatologia en la primavera molt alterna, molt plujosa, que ha afectat molt a la floració i, lògicament, a la beceria que ha dit antes. Uh-huh. Senyora Avinyó, quina opinió tenen vostès sobre la proposta de Yolanda Díaz de limitar els productes bàsics de la cistella de la compra? Una proposta, creguem que no n'hi ha ningú terme, perquè a nosaltres, que nosaltres sempre que hem demanat, degut a la baixa rentabilitat que estem, com ha dit antes, patint els agricultors, han demanat que per més establiren preus mínims perquè l'agricultor no perga, això ho han demanat infinitat d'ocasions perquè la comissió acceptara, perquè vega que els agricultors, degut a les baixes rentabilitats que estem tenint, establiran uns preus mínims, uns preus de referència, i sempre ens han dit que les normes de competència ho impedien. Entonces, si s'impedís per baix, també s'impedís per dalt. Independentment d'això, ens preocupa, lògicament, de que tapar preus per dalt, al final, el que va pagar-ho sempre és el de sempre. L'últim és l'agricultor. Si anem reduint de dalt cap a baix, indudablement el que més va pagar-ho va ser l'agricultor. Avui en dia, creguem que la llei de cadena agroalimentària no està funcionant com hauria de funcionar. L'espírit de la llei és molt bo, és fonamental, perquè n'hi ha un reconeixement tàcit i públic de que n'hi ha un eslabó que és el que sempre perd, l'últim, l'agricultor, i per tant creguem que aquest espíritu se hauria de complir. Des de l'any 2007-2008 ja la Comissió Europea prengué cartes en l'assumpte perquè n'hi ha fluctuacions de preus que no beneficien al consumidor. Des d'entonces s'han fet un munt de directives comunitàries, s'han fet moltes comunicacions. En Espanya, el 2013, se va fer una llei de cadena alimentària i en aquests moments l'agricultor continua cobrant i percebint els mateixos preus que fa 60 anys.
els mateixos preus que fa 60 anys. I els costos de producció, soles, aquesta última campanya, l'energia i tot el que han parlat tots vostès, s'ha incrementat entre un 30 i un 40%. Per tant, estan vostès venent a un preu inferior als costos de producció? En aquests moments estem venent a pèrdues, així de clar. En cítrics, per exemple, la campanya passada ho tenim molt recent. Vendre navelines a 8 i 9 cèntims, quan estimem un cost mig de 30 cèntims, l'agricultor estava perdent 20 cèntims per quilo per cada quilo de navelines que venia. Així és impossible continuar. O s'adequa la llei a les necessitats, a un equilibri, a que n'hi hagi una simetria en la cadena alimentària, o no perga sempre el mateix, n'hi ha que una redistribució entre tots els eslabons de la cadena alimentària, on n'hi ha que una cadena alimentària més transparent, o al final això acabarà mal. Hem conegut així en Apunt Notícies que hi ha assemblees de regants que es plantegen tancar els pous. A què es deu aquesta situació? Què està passant? Pues a aquest increment desmesurat de l'energia, lo de sempre, com els preus no milloren, doncs molts agricultors no poden afrontar aquest increment de cost de l'energia. Llavors, estan anant a les comunitats de regants dient que ells no van a poder assumir les repercussions econòmiques del cost d'aquest increment d'energia. Llavors, s'estan fent assemblees a nivell local, en moltes comarques, en molts pobles, on s'està plantejant assumir aquests increments de gastos, i hi ha molts agricultors que, com els cítrics no donen, com la fruta no dona, doncs, indudablement que preferixen tancar antes que continuar i pagar alguna cosa que no poden. Senyora Vinyó, ens comentava que la llei de la cadena alimentària no està respectant-se i pel que fa a les exportacions de cítrics de l'hemisferi sud, està respectant-se ja el tractament en fred que ha aprovat la Comissió Europea? Pues nosaltres hem plantejat, tant a la Comissió, inclús esta setmana passada, anem a presentar a Intercitos, a la Interpersona Cítricola Espanyola, la possibilitat de que se presente una demanda ante la Comissió per incompliment d'un reglament comunitari que s'aprovà el passat mes de juliol. Les notícies que nosaltres tenim, no podem assegurar-ho, és que el tractament de fred no estava complint-se tal i conforme ho aprovà la pròpia Comissió Europea, que pareix ser que la temperatura no estava medint-se en la pulpa de la taronja, que és on deu de medir-se si efectivament està complint-se el tractament de fred, sinó que està medint la temperatura en l'ambient. I això és totalment il·legal. Llavors, han demanat a la Comissió que estudi aquestes situacions i que si hi hagués un incompliment del que aprova la pròpia Comissió, ja insistís, la setmana que ve tenim una reunió entre Citrus i anem a plantejar la possibilitat d'establir una demanda a la Comissió Europea. Senyora Vinyó, hi ha alguna notícia positiva per a aquesta campanya citrícola a la Comunitat Valenciana? Que anem a continuar lluitant, no anem a baixar els braços. A pesar de que jo i els meus companys i altres organitzacions agràries estem transmitint, lamentablement, pues, situacions no bones, negatives, però nosaltres no anem a baixar els braços. Creiem en l'agricultura, creiem en els agricultors i anem a luchar perquè n'hi hagi molta agricultura, molt de futur l'agricultura valenciana en breus espais de temps. Doncs, Genaro Avinyó, director d'Ava Saja, gràcies per atendre'ns en les notícies del matí. Que tinga molt bon dia. Moltes gràcies, molt bon dia. Gràcies.